Hola, no us negaré que la dutxa és un dels meus moments preferits del dia. S'està tan bé sota l'aigua que sempre ens acabem quedant més temps del que cal. I és clar, gastem massa aigua. Però jo, per tal de no distreure'm, faig servir un rellotge de sorra. I així sé que no passo més de 5 minuts sota l'aigua. Perquè us feu una idea, cada minut de dutxa implica uns 7 litres d'aigua. O sigui, que si ens estalviem de mitjana un minut de dutxa al dia, estarem estalviant en un any 2.500 litres d'aigua. Val la pena, no? Així no tan sols estalviaràs energia, sinó que també estalviaràs diners. És una idea de Gas Natural Fenosa, l'energia que pensa.